Estem intentant transmetre un missatge de renovació, d'aposta al dia, d'actualització del que és el projecte socialista a la ciutat de Barcelona. Jordi Hereu és un nou alcalde que té també les seves pròpies prioritats i que són, ho sabeu també, la cohesió social, la creativitat i la proximitat. La cohesió social en termes de nous serveis públics, d'ocupació de qualitat, de millora del transport públic, etc. La creativitat en termes d'innovació, de fer de la creativitat el senyal d'identitat d'aquesta ciutat, que ens ha de permetre continuar estant al capdavant de les ciutats espanyoles i les ciutats europees en el futur. I la proximitat, també, a partir del discurs que fem sobre els barris, que sabeu que és un discurs que no és nou i en el que estem incidint en totes i cada una de les nostres propostes de cara al futur. En definitiva, estem intentant fer una campanya que respongui al que avui en dia ens sembla que la ciutadania de Barcelona demana. Màxim d'exposició de propostes de les maneres més diverses possibles i alhora de la manera més propera i més directa possible. Això contrasta, em temo que de manera bastant evident, amb el que està fent el nostre principal adversari, la coalició de Convergència i Unió, una campanya erràtica que en 10 dies ha passat de la socialdemocràcia a superar el PP per la dreta, associant directament la immigració amb el terrorisme, sense mitges tintes. Propostes que abans no es recolzaven, com l'àrea verda, ara s'han de fer per tothom. En definitiva, uns canvis de parer en relació al que s'ha fet com a oposició i en relació al que s'ha dit just fa poques setmanes. Una campanya també absolutament improvisada, en la que estan sortint propostes que no figuren en el programa electoral, la qual cosa és una mica incoherent. D'aquestes, si em permeteu, en voldria destacar una, perquè com que veiem que el candidat de Convergència i Unió s'entesta, s'entossudeix en fer-la com la gran proposta, doncs nosaltres ens veiem obligats a referir-nos-hi directament. I és la proposta de construir 10.000 pisos guanyant terreny al mar en l'àmbit del Port de Barcelona. Els 10.000 pisos no hi caben de cap de les maneres. Hem fet un exercici de simulació del que són els 2.000 pisos de casernes de Sant Andreu, posant 1.000 i 1.000 a cada un dels molls existents. Òbviament, això vol dir que s'ha de fer un nou moll i multiplicant per 4 voldria dir que o bé s'ha de cobrir tots els dos molls del Contradic i del moll de Ponent fins al moll de la Nova Bocana, o bé des del World Trade Center s'hauria d'ampliar tot això en l'àmbit del port. I aquí només n'hi ha 8.000, no n'hi ha 10.000. El senyor Trias està defensant un model de ciutat que als anys 70 es va aprovar a França, i aquest matí ho ha tornat a dir. Ja està demostrat, no ho diem nosaltres, està absolutament demostrat que ha sigut un fracàs des del punt de vista de la convivència i des del punt de vista de l'estructura social. O sigui, no veig on està el benefici per ningú d'aquesta proposta del senyor Trias.